Molt bona tarda i benvinguts a la segona jornada de les Incles. Aquesta tarda descobrirem una història molt especial i ho farem amb l'ajuda d'Acció Cinema. Parlarem de La Vuelta d'Eva i ho farem amb el seu director, Eloi Tomàs. Eloi, molt bona tarda, què tal? Com estàs? Hola, Eloi. Hola, bona tarda. Ara sí. Com estem? Doncs molt bé, de fet ja esperàvem amb il·lusió aquest dia perquè ens fa especial gràcia això, el poder participar en el Zoom Igualada, a més amb un documental tan especial com és aquest, que ara en parlarem. Ara en parlarem i en parlarem d'una manera molt detallada. Deixeu-me, però abans, per totes les persones que no el coneguin, Eloi, deixem contextualitzar una miqueta perquè sapiguem qui és. L'Eloi Tomàs és realitzador i director de cinema. Ha treballat en moltíssims programes de televisió, com el Fax, Quarts de Nou o Generació Digital, entre molts d'altres. I una de les últimes coses que ha fet aquest 2020 ha estat la realització del documental La Vuelta d'Eva. Però, si voleu saber què és La Vuelta d'Eva, en tenim un petit tastet en forma de tràiler. Madrid, Eva. ¿Quién no lo iba a decir? Madre mía, Berico. Y ahora, cuando estabas dando ahí la vuelta de honor, ¿qué pensabas? Hoy arranca la Vuelta de Eva. ¡Vámonos! Hay momentos en la vida que no se pagan con dinero. Ver a nuestro médico pedalear por nuestro hijo, acompañado de Zubeldia. ¡Vamos, chicos! Bueno, pues cuéntame, ¿quién es Nacho Muñoz? Hola, soy Nacho, tengo 10 años y tengo la enfermedad de Eden. Mira, están llegando, mira, Nacho. ¡Listo! Busco ayuda. Necesitamos ese dinero para que la enfermedad de Eden tenga una solución, pero hay que pagarlo. Y cada día un exciclista profesional viene a hacer la etapa por mí. Ellos salen, arrancan, nosotros con las furgonetas vamos detrás de ellos, dándoles avituallamiento, apoyándoles. Es que estoy haciendo un trascoche, pero yo no sé hacer trascoche, ¿sabes? La Vuelta de Eva, que todos los días recorre parte de la etapa junto con unos tiristas de referencia. Carlos Coloma, ¿qué podemos decir? Corredor olímpico del mountain bike. Mira, Samu. Campeón olímpico en Pekín. ¿Ganar 4 veces la Vuelta a España, Roberto? Me ha hecho 4 primeros, un segundo, un tercero, un cuarto, un quinto y un sexto. No está mal, ¿eh? Sí. A ver, Guille, ¿qué desarrollo recomiendas a la gente que venga al Agliru? Recomiendo que vengan en moto. Gustavo, te está diluviando. Nada, no te preocupes. Esto es el día a día. Entonces me uno a ellos y llegamos juntos a meta. A ver quién gana, mete el codo, quién, a ver, Alfonso Gutiérrez, que es el hombre rápido. ¡No! Finalmente Eva consigue una nueva victoria. Segunda victoria de etapa en esta vuelta, señores. ¡Ya! ¡Vamos! ¿Te lo has pasado bien? Sí, ¿Y has entendido por qué hacemos esto? por mi enfermedad. Nacho ahora mismo tiene mucha envidia de ti, porque él no ha podido estar ni un solo día conmigo en la Vuelta. Pero tú y yo la vamos a ganar desde aquí, desde los micrófonos. ¿Listos? Sí.
lo que estás haciendo tú por tu hijo y a la vez por el mío y por los otros de Den. Esto ha tenido una aventura brutal y poder compartir amistad, socio de Asden, mi pasión por el ciclismo, que a mí el ciclismo me ha apasionado desde que era súper pequeño. ¡Qué suerte tengo de ser voluntario de Asden! Hoy nuestro brazalete lo llevará el equipo BH Burgos desde dentro de la vuelta. ¡Cabeza de carrera, nena! ¡Vamos con el brazalete! Hay un paralelismo muy importante, creo, que la Vuelta a España con mi lucha. Ellos se están preparando todos los días para llegar a la meta, ¿no? Y ganar. Nosotros en nuestra vida cotidiana, cada día buscamos esa meta que no encontramos, ¿no? Y yo quiero un día coger a mi hijo y poder subir a mi podio y decir, hemos ganado a esta lucha. Acabem de veure el tràiler de la Volta d'Eva. Deixeu-me recordar un parell de cosetes. Aquestes Zoom-class l'estem fent acompanyada dels amics d'Acció Cinema i que, si teniu preguntes a fer-li a l'Eloi Tomàs, ens les podeu fer arribar al xat de la pàgina web del Zoom Festival. I nosaltres estarem encantats de fer-vos-les arribar amb l'Eloi i amb l'Eva Jiménez, que es connectarà al transcurs d'aquesta conversa amb l'Eloi Tomàs. Per cert, la Volta d'Eva és un documental que l'Eva va fer la Volta Ciclista a Espanya per recaudar diners per la seva associació. Però l'Eloi Tomàs ens explicarà una miqueta tots els secrets, com es va rodar, com va arribar a concretar amb l'Eva. Per cert, Eloi, això, què et va portar a fer una història com la de l'Eva Jiménez i fer-ne 3 pel·lícules? Bé, de fet, jo crec que hi ha certs temes que potser és millor que esperem l'Eva, perquè en el fons, o sigui, la idea de realitzar documentals sobre la seva història ve de lluny. O sigui, de fet, vam començar el 2012 i encara tenim corda per continuar gravant més coses de cara al futur. I, de fet, és curiós perquè sempre comentem que el qui va iniciar tot això va ser el jugador de futbol Andrés Iniesta, que d'entrada xoca una mica. Jo estava treballant en una productora on havien fet un documental solidari durant el Mundial de Futbol de Sud-àfrica del 2010, on, caramboles de la vida, Espanya va guanyar el Mundial i, a més, un dels seus protagonistes és Andrés Iniesta i jo, casualitats de la vida, va fer el gol el gol més important de la història de la selecció espanyola. Total, que des de llavors, diguem que ell estava molt interessat en els projectes que teníem entre mans i, casualitats de la vida, la Eva estava preparant un primer gran repte, la primera competició en bicicleta que ella es presentava i era ni més ni menys que fer la Titan Desert, la de l'any 2013, i estava buscant patrocinadors. I un dels patrocinadors que va entrar va ser Bodegas Iniesta. Llavors, en una reunió que van tenir amb el representant de l'Andrés i l'associació Asden, el propi representant, que ja ens coneixia a nosaltres, va dir, ostres, aquesta història la trobem molt interessant i jo coneixo una productora que es dedica a fer aquests tipus de documentals solidaris, per què no parleu entre vosaltres i qui sap si surt un projecte xulo per tirar endavant. I sí, d'aquesta manera ens vam conèixer, vam començar a gravar aquest primer documental i després, per diferents problemàtiques de crisi amb la productora i que no es va aconseguir el finançament que es buscava i tot això, em vaig quedar sol davant d'aquest projecte. De fet, jo no l'havia ni de dirigir, jo era el muntador perquè, tot i que he treballat tant en televisió i documentals, la meva especialitat és cinema de ficció i he acabat dirigint documentals, vull dir que al final acabes donant voltes i al fons és una professió en què acabes aprenent una miqueta de tot. I de fet jo estava de muntador vaig saltar de guionista i de guionista em vaig quedar sol fent de director. I finalment amb la tossuderia meva i de l'Eva vam acabar aquest primer documental titulat El reto d'Eva,
que bé, doncs, que va ser... Va costar molt doncs, que poguéssim arribar a poder-lo estrenar, no? I tant va ser la bona rebuda doncs, que va tenir aquesta primera part, doncs, que com que la seva vida no para, després, doncs, de fet, d'aquí una estona ho veureu, doncs, que realment és una persona doncs, que en fi, que és pur cor i quan comença a parlar, o sigui, té una energia que no s'agota. Van passar una sèrie de coses a l'associació doncs, en què vam veure que, ostres, que tenia molt sentit doncs, fer una segona part. De fet, no és que ens plantegem ara fem una primera part, una segona part o una tercera part, sinó que simplement constantment estan passant coses. Jo sempre tinc la càmera a punt per si hi ha algun event que s'ha d'anar a gravar o el que sigui i sempre és això. Estem atents d'anar gravant moments que van quedant guardats en un disc dur i un bon dia doncs, els muntem i els traiem a la llum en forma de documental. No? I aquest any 2021 doncs, ha sigut realment intens en aquest cas. De fet, és curiós com en època de pandèmia ha sigut l'any que hem gravat més i els resultats doncs, ha sigut la Vuelta d'Eva, que el podrem veure d'aquí una estona. I, a més, hem gravat un altre documental titulat El desierto d'Eva, amb què alguns dels protagonistes de la Vuelta d'Eva ens vam anar al desert del Marroc i allà doncs, es va fer un altre repte amb bicicleta que ara estem en procés de muntatge i a veure quan podrà sortir la llum. Eloi, comentaves, a vegades estic pendent d'actes i tal per agafar les coses i poder gravar i tal. Sou molts en poder fer un documental tipus La Vuelta d'Eva? Mira, en el cas de La Vuelta d'Eva, la primera setmana estava sol. Sol significa doncs, que jo gravo, doncs, que he de demanar a alguna persona que m'aguanti el pal amb el boom. A vegades no posàvem el gravador a temps i realment doncs, era complicat, perquè també és en plan doncs, que no només has d'estar concentrat en gravar bé, sinó estar pendent també doncs, de tot el que s'està parlant, de gravar els recursos doncs, que creguis que poden ser necessaris doncs, per explicar les diferents escenes, i a partir de la segona setmana sí que va arribar el nostre càmera, el nostre director de foto, el Diego Amela, i llavors d'aquesta manera ja jo feia de segona càmera i feia de càmera principal i quan no gravava estava fent el so. Vull dir que al final tots som multitasking, no? I sí que és cert que en l'equip hi anava, doncs, diguem que el nostre equip de... Nosaltres érem com si fóssim un equip ciclista, doncs teníem el jefe de files, que és el que controlava els temps, les velocitats en què havíem d'anar, els que coordinaven amb els ciclistes, llavors també érem 2 furgonetes, cada furgoneta tenia el seu propi conductor. Vull dir, no eren gent de l'audiovisual, però sí que estaven allà per qualsevol tipus d'ajuda, si s'havien de fer tasques de producció i tot això, doncs sempre els teníem a prop. Per altra banda, també dir que va ser una aventura molt extrema perquè es va gravar a l'octubre del 2020, que és quan va començar una tercera onada de Covid molt important. Tant era així que a mesura que anàvem abandonant les comunitats autònomes, les anaven tancant, no deixaven moure ningú. I llavors nosaltres ens vam confinar amb la nostra pròpia bombolla i, de fet, dinàvem, dormíem i vivíem dins de les 2 furgonetes que ens van deixar. De fet, això reflecteix en el documental quan l'Eva parla amb el seu company, el seu marit, i li diu, ostres, ell volia anar a un dels trams i li deies que no puc venir perquè ja ens han confinat i no podem sortir de la comunitat autònoma. Clar, rodant aquestes característiques i amb gent amb una salut delicada, també apareix un amic de la família que té càncer, l'Eva també s'ha de cuidar molt amb els temes de salut, tampoc deu ser una tasca gens fàcil. No, de veritat, no va ser molt fàcil, però és que, a més,
és que estàvem a la Vuelta a Espanya. O sigui, estàvem dins d'una competició de primer nivell mundial, sense cap mena de dubte, i cada dia fer totes les etapes de la Vuelta a Espanya era realment molt dur, perquè a més, diguem que els ciclistes professionals òbviament estan menys estona a la carretera perquè van més ràpids i una vegada arriben s'han de despreocupar de tot, els fan massatges, els donen un bon sopar i se'n van a dormir. Nosaltres no, nosaltres acabàvem descansant a dins de les furgonetes, menjàvem la cuina, el menjar preparat que teníem guardat a les neveres i l'endemà tornem-hi, perquè a més, no sé si la gent ho sap, que la Vuelta a Espanya no és que allà on han acabat el dia anterior comencen el dia següent, no. És que pot ser que on hagin acabat la sortida estigui a 150 quilòmetres d'on estaves el dia anterior, no? O sigui que realment era molt cansat. Ui, crec que està apareixent algú per aquí. Sí, Eloi, tenim una cara coneguda que crec que coneixes una miqueta. Tenim amb nosaltres la protagonista d'aquest documental, La Vuelta d'Eva. Tenim amb nosaltres la presidenta de l'associació ASDEN, Eva Jiménez. Eva, què tal, com estàs? Abans de parlar, Eva, ens hauries de desmutejar. Ara, què tal, Eva, com estàs? Què tal? Bona tarda. Bona tarda. Escolta, Eva, perfectament. Se'ns sent bé? Perfectament. Vale, perfecte. De fet, abans que entressis, l'Eloi comentava que tens una energia i una vitalitat que és encomanadíssima i que admirable. Ai, ja començaré. Això no, encara no toca. Bueno, és que l'Eloi, clar, l'Eloi em coneix fa molt de temps i sempre m'ho diu, que el meu caràcter, la meva forma de ser, però crec que aquí s'equivoca l'Eloi, que jo no soc més que una persona que tira amb el que vol aconseguir el seu objectiu i que, bueno, té claríssim que si no m'hi poso el meu objectiu. Abans de res, Eva, deixa'm recordar que totes les persones que vulguin fer arribar les seves preguntes, els comentaris, dubtes, crítiques o suggeriments, els poden fer arribar a través de la pàgina web del Festival Zoom i nosaltres us els farem arribar perquè els pugueu respondre. I també deixar-nos dir que aquesta Zoom class la fem acompanyada dels amics d'Acció Simple. Moltíssimes gràcies, Eva, per ser aquí, però et volíem comentar com sorgeix tot plegat. El reto d'Eva, la Vuelta d'Eva... Explica'ns una miqueta. Doncs mira, si t'haig de ser sincera, encara no ho sé, perquè no n'hi ha una eja. Vull dir, això no es comença fent un projecte, faré un documental o 3. Això comença amb molta il·lusió. Això comença amb apostant 100% a tot el que vingui i a posar el cor en tot el que fas. Llavors, surten aquestes coses, no? Llavors, vam fer, jo, per una bogeria vaig decidir fer la Titan desert, atravessar el Sàhara en bicicleta. Bueno, això era una bogeria. No és ara, igualment, encara que faci 10 anys que no, però bogeries. El fet que en Santi Millán m'ho comentés, el fet que llançar-me amb aquesta història, era com un repte personal, un repte per la lluita de la malaltia de Dehn i un repte pel Nacho. Tenemos ahí un triángulo tot junto. Però després... Digues, continua, sisplau. Perdona. No, sisplau. No, que vull dir-te que el que va començar com un repte d'anar a un desert en bicicleta a fer un repte d'una setmana es va quedar que era molt més que anar a un desert. Eva, tu ets la presidenta de l'associació ASDEN. Pots explicar una miqueta la malaltia de Dehn? Pots explicar una miqueta en què consisteix? És una malaltia que es va descobrir el 1964, relativament poc, i està considerada com de les malalties minoritàries. Sí, és una malaltia molt nova, literalment molt nova,
Ara mateix n'hi ha només 400 pacients. Ens ha costat molt trobar-los perquè, a més, com és tan nova, no està catalogada, s'ha catalogat fa molt poquets anys. I aquesta malaltia és una mutació al cromosoma X que afecta la funció renal. Aquests pacients, quan fan orina, quan fan pipí, doncs amb l'orina llencen tot el que el cos necessita. Calci, potassi, tot. Llavors, l'única solució que tenen ara mateix és fer un tractament pal·liatiu. Com es diu? Pal·liatiu. Pal·liatiu. Pal·liatius. Sí, un pal·liatiu, sí, són pal·liatius, vas reposant tot el que perds per l'orina. Si perds 200 unitats oral i vas compensant, no? Però en cap moment són tractaments curatius. Aquests pacients van evolucionant a insuficiència renal. Arriba un moment que és trasplantament i arribes, si pots, conseqüències d'un trasplantament. I si no, com el Nacho, mutació bastant diferent, la mutació més greu d'aquesta malaltia, descoberta amb aquesta mutació, bastant sèries, comuns, afortunadament, per altres pares. Eva, en el documental que veurem ara, La Volta d'Eva, podrem veure com heu decidit fer la volta ciclista a Espanya als mateixos trams que l'estan fent a la vegada que la competició. I vosaltres heu decidit fer-lo amb ciclistes professionals que ja la van fer, aquesta volta ciclista, en altres etapes i que estan retirats o que ja no estan en actiu en aquest sentit. Per exemple, podem veure el ciclista igualadí Albert Balcells, el Perico Delgado, el Roberto Heras, el Pedro Murillo. Tota aquesta gent, com ho feu per aconseguir que convèncer-los per participar? La nostra lluita m'ha tenir al meu alrededor a persones meravelloses. Jo no he aconseguit arribar a aquest tipus de persones, com són l'Eloi. Doncs, en aquest cas, el Pepe Cuevas fa 10 anys que el coneixo, també una persona que vam començar a fer una carrera solidària i demés, i puc fer-te una mà? Doncs aquí estic. Amb el Pepe vam començar a lligar una miqueta. En Perico Delgado em truca a 27 o 28 de setembre. Evita, veo que no tienes nada, estás un poco ahí metida ahí en el pozo, con Asden, con el tema de la pandemia, y te abro la puerta a ver si en 15 días te puedes inventar alguna historia para hacer en la Vuelta de España. Això ràpidament es fa una trucada, truco Pepe Cuevas, i Pepe, por favor, tenemos que hacer algo, échame un cable ahí, i amb el Pepe, que té contactes, amb en Perico, que té també molts contactes, vam començar a donar-li forma i vam trucar a l'Eloi. Vaig trucar a l'Eloi i li vaig dir, Eloi, ¿qué hay esto? En 15 días nos vamos a la Vuelta a España y vamos a poner mucho amor, vamos a poner mucho corazón y esperamos que sea algo muy bonito para poder enseñar después. Eloi, et va costar... Recordem que tu ja vas gravar el 2012 un primer documental amb l'Eva. Quan et va fer la proposta l'Eva de fer la volta ciclista amb ells, et va costar. Tu vas repensar, si t'hi vas llançar de cap... Com ha anat tot plegat? Bé, de fet, clar, hem de dir, per exemple, que el Reto d'Eva es va estar gravant durant gairebé 2 anys. Després, al cap de 5 anys, vam estrenar la segona part, Más allá del Reto d'Eva, que vam estar 5 anys gravant. Llavors, diguem que fins ara aquests documentals era, anem gravant els moments que creiem que són importants per explicar com està evolucionant la història de l'Eva, la història del Nacho i sobretot la història d'Asden. Llavors, a partir d'aquí, per culpa de la Covid, òbviament els ingressos de l'associació van baixar en picat i necessitàvem fer alguna cosa per tornar a ser notícia, perquè el complicat d'aquestes lluites és que molt bé, que potser pot costar més o menys que de cop i volta els mitjans de comunicació en parlin de tu, però al cap d'un temps ja se n'obliden. I en aquest cas, de fet, aquest mes de desembre se celebra el 10è aniversari d'Asden i ara mateix estem parlant d'un nou documental. Tu acabes de descobrir aquesta associació, però és una associació que realment té un llarguíssim recorregut i si algú el descobreix ara,
veient els documentals anteriors es pot veure la feina titànica que ha fet l'Eva i ha fet aquesta associació. Llavors, clar, amb ella poden passar coses completament surrealistes, com això, que et truca i et diu Eloi, me'n vaig a fer la Volta a Espanya. T'apuntes? I dius, uau, a veure, 3 setmanes. Clar, era un sistema de repte diferent, no? Perquè eren 3 setmanes gravant tots els dies i en què tampoc no pots preparar-te les coses, no pots fer un guió, sinó que simplement vas allà i l'únic que has de fer és intentar gravar-ho tot. Perquè, a més, sempre diem amb l'Eva que hauria de portar una càmera enganxada en el seu frontal, perquè constantment li passen coses, no? O sigui, està dins del cotxe, de cop i volta rep la trucada d'un metge, després resulta que hi ha un ciclista que l'està esperant a l'altra banda, llavors li truca al Nacho, el seu fill, que vol parlar amb ell, no sé quantos... O sigui, cada vegada que estic amb ella passen coses. I llavors sempre has d'estar atent perquè en qualsevol moment necessites gravar-ho. Jo crec que totes aquestes coses es veuen reflexades en el documental i el bonic d'aquesta història és que tot és absolutament real. Vull dir que si no ho hem gravat en el moment, doncs es quedarà en la nostra memòria però no es veurà retratat en el documental. I vulguis o no, també és molt cansat perquè és que no descanses mai. Perquè inclús quan, just abans d'anar a dormir, que l'Eva fa una trucada a la seva família, hem d'estar allà gravant. Doncs perquè realment per poder retratar tota aquesta realitat és des que s'aixeca a primera hora pel matí fins que va dormint, passen coses constantment. O sigui que ja sabíem que anàvem a la guerra i en fi, el resultat el veureu a continuació. Coses que també es podran veure en aquest documental, que el podrem veure a partir de les 6 a la Volta d'Eva, són coses que suposo que et deurien emocionar molt, com per exemple que tot l'equip de Burgos, Burgos has dit? BH. Burgos BH, tots es posessin el braçalet de l'associació d'ASDE. Cosa que no és fàcil, Un puntazo, No. I cabeza de carrera. Ui, que fem spoilers, No, que surten al tràiler, això. Bueno. Un puntazo, sí, un puntazo total. Nosaltres, jo a l'Àngel Madrazo el coneixo que estem a la marca BH juntos, estem tots dos junts a aquesta marca, la marca va fer amb els pros unes jornades, doncs em van convidar a passar el dia amb l'Àngel Madrazo, li vaig comentar això de la Volta i em va dir que cap problema i que se'l posaria ell. I si no de posar-s'ho, s'ho podria sortida i a l'arribada, però que ell s'ho posaria sol, no? Després, parlant amb en Perico, vam dir, bueno, vamos a hacerlo bien las cosas y vamos a pedir permiso a UCI, perquè l'Àngel Madrazo ho portarà, però no volem que ens digui que anem o que es tingui. I amb en Perico vam fer un mail i ho vam enviar a l'organització. I van trigar contestar. La Unió Ciclista Internacional, vull dir, és el màxim òrgan del ciclisme a nivell mundial. Vull dir, és el que s'encarrega dels mundials de bicicleta, el Tour, el Giro, la UCI és la FIFA del futbol, seria. Sí, doncs vam enviar un mail amb en Perico i explicant-nos això que estàvem fent a la Volta d'Eva era molt important per nosaltres perquè la persona, el metge que va descobrir aquesta malaltia va néixer a Burgos i que era molt important i que el fet que el BH Burgos, aquest braçalete, doncs tenia molt sentit per nosaltres. I la sorpresa van contestar a la UCI dient-nos que no només autoritzaven sinó que a tot el BH Burgos, els 8 corredors, portaria el braçalete. Emocionada és poc, vull dir-te, quan tu tires sempre el màxim, aconseguir el màxim, però per mi el màxim ja era que l'Àngel. De fet, veure tot l'equip i després aquella escapada de l'Oson em va fer tot. Són emocions trobades, il·lusió, esperança, tot junt. Com el mateix dia que vaig creuar la Titan Desert, vaig dir, si això ho he fet,
puc aconseguir moltes coses que em proposo, doncs amb això amb el BH Burgos va ser igual, no? Va dir, si hem aconseguit això, jo crec que hi haurà poques coses que no dintre de la nostra lluita i la nostra trajectòria. Eva, ara comentaves també que la persona que va descobrir la malaltia de Dehn és de Burgos, o va néixer a Burgos, es diu Charles Dehn, i també apareix en el documental que vas a veure la casa on va néixer, i és un moment molt impactant per tu. Bueno, és un moment màgic. Mira, és com trobar-me amb el camí de la nostra lluita de la persona que descobrirà la malaltia del meu fill. Xina o a Sant Petersburgo, no ho sé. Doncs no, tu, ha nascut a Burgos, vaig a la Vuelta d'Espanya, surt una etapa de Burgos, és que se'm posa tot creuat. Evidentment, quan jo vaig a aquesta casa i entro en aquesta vivenda, meu afloreix moltes coses, no? No és tant pel fet d'aquest senyor, perquè no el coneixo, però sí que emotiva per mi, finalment té un valor añadido i la veritat és que sí. Això es podrà veure en el documental que s'emetrà a les 6 aquí en el Festival Zoom d'Igualada, el podreu veure a la pàgina web i també podreu veure com de motiu és visitar aquesta casa, com de motiu va ser també descobrir que tot l'equip del HB Burgos portaven el braçalet. Eva, en el documental també s'explica que sou unes 400 persones que tenen la malaltia de Dehn. Malauradament, amb el tema de la Covid també suposo que ha fet rebaixar els ingressos per les ajudes, la participació, suposo, no? També, que ha disminuït per tot el tema del Covid. Perdona, és que això últim no s'ha tallat i no t'he escoltat bé. Dic que el documental s'explica que sou unes 400 persones que tenen la malaltia de Dehn i que... A tot el món. A tot el món. I que, malauradament, amb el tema de la Covid, hauran disminuït els ingressos o les ajudes per la vostra associació, no? Tot, clar, evident. Nosaltres tenim un compromís actual de donar 2 milions d'euros, 1,5 milions a l'Hospital de Vall d'Hebron, 300.000 a l'Hospital de la Candelària, 70.000 a la supercomputadora a Barcelona, on tenim un projecte nou. Clar, tot això és diner que jo em comprometo a donar, però és que jo no el tinc. És que a mi ja m'agradaria tenir un botonet que diguis aquest mes passaré 13.000 euros. Pling! Transferència feta. Però és que no ho tinc per fer-ho. Jo hi compto amb els diners de la gent, la col·laboració de les empreses, de les persones de peu. És que si no, no puc fer-ho, això. Arriba el Covid-19 i ha fotut a tot el món. M'ha fotut a mi, també. Vull dir, ens ha parat a tots, el Covid-19. Per cert, Eva, com us podem ajudar? Explica d'alguna manera com us podem ajudar a l'associació d'Dehn. Podeu ajudar de moltes maneres, però econòmicament és la primera i principal. Evidentment estem això perquè necessitem calés. Però ja entenem que la situació per nosaltres però no és bona per ningú. Llavors, tensions per les persones que volen col·laborar i que no poden fer-ho econòmicament perquè la situació no els hi dona. Podem col·laborar amb la campanya de TAPS, Tapones Solidarios para Nacho, en tota Espanya. Què hem de fer? A casa nostra posar una bosseta, guardar tapones de plàstico. Quan tinguis la bolsa plena, busques un NACEX a qualsevol part d'Espanya, qualsevol agència de NACEX, li deixes la bosseta que m'arribaran a mi. A Barcelona, completament gratuïtament, no li costa a ningú, i guardes tapones, és solidario con los tapones de plástico. Mira, Eloi té un taponcito aquí a la mà. Veus? Vale, doncs amb els taps de plàstic, nosaltres ho portem amb una recicladora i amb aquesta recicladora ho convertim en diners. Venem el plàstic. És una manera de col·laborar. Fent-te soci d'Dehn. Doncs envies un mail des de la web i m'arriba per fer-te soci. Cada mes 10 euros. 10 euros mensuals. Són 33 cèntims cada dia. Vull dir, ruïna per ningú. Però també entenc que molta gent en aquest moment no es pot. Fora. Podem fer 5 euros, ens sent molt? O sigui, tenim que col·laborar de l'associació. Les samarretes.
Samarretes, veus? Más allá del reto de Eva, la samarreta d'Asden. Mira, mira, mira. Disculpa, em pots apartar el cabell? Ara. Sí. Ja està, que veiem el... Està bé. Es poden comprar aquestes samarretes. Vale. Más allá del reto de Eva. Ja està. Són 10 euros i aquesta samarreta s'ha venut per tot el món. Puc dir que aquestes samarretes estan al Vietnam, tenen samarretes d'aquestes. Vull dir, perquè s'està veient la pel·lícula, la gent la demana. Bueno, la veritat és que es pot col·laborar de moltes maneres. Fent difusió. Això és una ajuda i és un passito adelante amb nosaltres. Sobretot, doncs és un pas ja molt més gegant. Per què? Perquè que jo des d'aquí, casa meva, o des de l'associació, no arribaria mai. Són petits passos, petites ajudes que es poden fer i que no costen gaire. Des de l'entitat ASDEN, quines tasques soleu fer en aquesta associació? L'associació d'ASDEN està dedicada en ple a Tapones Solidarios para Nacho i a fer les curses en bicicleta a la presidenta, que soc jo, la Eva, i després fem els dies puntuals que hi ha a festa. Per exemple, ara pels Nadals muntem una paradeta aquí, a l'associació on venem la planta del Nadal i cosetes de Nadal. Per el dia del pare, pel dia de la mare, fem campanyes dels dies, tenim la loteria, també 20.000 euros de loteria repartim, o sigui que si alguna vegada toca el número d'ASDEN repartirem molts calés amb moltíssima gent, o sigui, gent que ha volgut sortirà beneficiada, no? 20.000 euros de loteria d'un número és molta loteria, vull dir, fent coses, intentem sempre agarrapinyar aquell durillo, no? Perquè jo sempre demano 1,5 milions d'euros per dar-me i ningú té, no? Però quan dic, clar, però jo si dic, vaig dient, tens 10 euros, tens 5 euros, tens 1 euro, tothom ho té, no? Això a la butxaca ho tenim, no? I, doncs, molt de gent, doncs farem aquest de tots, crec que podem aconseguir. Ja ens acomiadem amb tu i et deixem que puguis fer la teva. Abans d'acomiadar-te, però, la gent, hi ha alguna pàgina web que puguin adreçar-se i puguin informar-se de la vostra associació? Mira, la nostra pàgina web és www.asden.es, sociales, Twitter, Facebook, Instagram, Eva Jiménez Escudero, sigui per la mínima ajuda que es pugui, ja donar difusió, avisar a uns altres, pots, però el del costat teu sí, ja ens ajudes moltíssim, i dir-vos que moltíssimes gràcies, que per mi és un plaer tenir a la meva vida, contemplar la meva vida des de fa 10 anys amb en Eloito. Aquest senyor no ha cobrat mai un duro de l'associació per fer la feina que cobri, jo no sé el que passarà. Me veo en Marte grabando el día que cobre Eloi, porque claro, sin cobrar nada, perquè, clar, nosaltres estem per recaptar, no estem per pagar, no? I l'Eloi això ho ha entès perfectament i ho fa, és la seva aportació, no?, aquests documentals. Doncs agraïda a la vida de posar-me un Eloi Tomàs per sempre al meu costat i, bueno, mira, també estic aquí amb vosaltres doncs per lo mateix, no? Acabaré amb la meva frase, sí. Sí, és una frase que també apareix... No, que volia acabar. Sí. Bueno, la frase que sempre, des de fa anys i que vam llançar amb el primer docu és niega lo imposible y abraza lo extraordinario. Negar lo imposible lo negamos todos los días cuando nos levantamos por la mañana y miramos simplemente el día de hoy, ¿no? I abrazar lo impossible, pues, avui i ara mateix, doncs, és abraçar-vos a vosaltres, no? I estar aquí amb vosaltres, doncs, amb aquesta xerrada, aquesta estoneta, dedicada a ajudar els altres, no? Perquè fent-me una entrevista a mi vol dir que esteu ajudant els altres i ajuda-nos, ajuda-te a ti mismo. Avui hem parlat amb la presidenta de l'associació ASDEN, amb Eva Jiménez. Tu també ens has ajudat amb nosaltres a participar en aquesta xerrada a les Unclars, t'ho volem agrair i també volem donar molts ànims i donar una forta abraçada al Nacho Muñoz, que és el teu fill, i que esperem que tot vagi molt bé i que podeu aconseguir el màxim de diners possibles. Moltes gràcies i seguimos sumando
i a por todas. 10 anys menys o el que sigui. Gràcies. Moltíssimes gràcies, Eva. Eloi, escolta, ja queda poquet temps per veure la pel·lícula. Durant tota aquesta conversa hem recordat molt que La Gota d'Eva és una conseqüència de dues altres pel·lícules que heu fet i que les van fer durant els 10 anys anteriors. Què et sembla si veiem un dels trailers que és El Reto d'Eva? Em sembla perfecte, El Reto d'Eva, que es va estrenar el 2013. I bé, hi veureu un Nacho molt petitonet, perquè ara ja està a punt de complir els 12, ja no és tan bebè com el veureu ara. Soy Eva Jiménez, todo el mundo me conoce como la madre de Nacho. Si yo me levanto cada día y pienso, mi hijo tiene la enfermedad de Eden, tiene una enfermedad grave, pues posiblemente no tenga la fuerza que estoy teniendo para salir cada día adelante. Entonces creo que a veces hasta me olvido, ¿no? Y que el hecho de hablar de la enfermedad de Eden es como un rol que tengo y pam, enfermedad de Eden, una mutación en el cromosoma X que afecta al riñón, por la orina pierde calcio, potasio, magnesio, todo tipo de iones, se los compensamos vía oral y hablo de esto pues como si fuera mi trabajo, ¿no? ¿Tú me quieres? Sí. Con David, evidentemente, vamos a un ritmo sobrecargados. Él lo pasa igual que yo de mal, porque es mi marido y es el padre de Nacho. Y 4, molt bé, campeón. Tiene mucha vitalidad, tiene mucha fuerza, pues es un niño que ha estado a punto de morir varias veces. Yo he visto a mi hijo reanimarlo con máquina. Y el tío ha tirado para adelante. A nosotros no nos ayuda nadie. Somos extremadamente minoritarios. A nadie le interesamos, porque los laboratorios no van a hacer una inversión para 30 pacientes en España y 200 en el mundo. Nadie va a ir ahí de suicida a estudiar una enfermedad que no tiene mercado. Yo me voy a preocupar de que esta enfermedad tenga un diagnóstico completo. Dime, Asden se funda porque yo quiero ayudar a mi hijo. A partir de ahí, estamos ingresados en el hospital y conocemos a Santi Millán. Y entonces, pues bueno, Santi sí que es cierto que me dijo, Eva, hay que hacer acciones, porque claro, ¿cómo vas a recaudar fondos si no hacemos acciones? Entonces llega cuando Santi me dice, hostia, ¿y por qué no haces las Jandeses? A ver, aquí la que se lía es ella, ¿eh? Yo creo ¿Qué que... entiendes por potente? A ver, ¿qué entiendo yo por potente? Sí, la tita. Escuchadme una cosa, me voy a ir ahora, ¿vale? ¿A dónde? Me voy de viaje, me voy al desierto a hacer una carrera en bicicleta, sí. Tengo la sensación de que con mis hijas no lo hago del todo bien. Porque tengo 3 hijos y estoy volcada en uno, ¿no? Me preocupa que mis hijas algún día me puedan decir algo. Que ahora mismo no, ¿eh? Pero te vas ahora allí a la Titan Desert. Sí. Son 6 días en bicicleta de montaña por el desierto, haciendo 100 y pico kilómetros cada día, no lo hace cualquiera. ¿Cuánto queda? 52. ¿52 todavía? Yo no comparto las locuras de Eva, Eva está muy zumbada. Pero yo me la quiero un montón, ¿vale? Estás muy quemada. Estamos hablando de una de las carreras más duras del mundo de BTT. Y esto no lo digo yo, lo dicen los profesionales, ¿no? ¿Qué es esto, tío? Es la Titan Desert, amiga. Es que lo que hago por mi hijo no solamente exclusivamente para él. Estamos hablando de investigación. Investigación de una enfermedad minoritaria, que hay muchísima gente afectada con enfermedades minoritarias parecidas a la nuestra, que se van a poder beneficiar de lo que avancemos nosotros. A pesar de todo, tengo clarísimo que encontraré algo para la enfermedad de Eden. Ese es el verdadero reto de Eva, ¿no? Soy Eva Jiménez, todo el mundo me conoce como la madre de Nacho. Si yo me levanto cada día y pienso, mi hijo tiene la enfermedad de Eden, tiene una enfermedad grave, pues posiblemente no tenga la fuerza que estoy teniendo para salir cada día adelante. Entonces creo que a veces hasta me olvido, Es que, ¿no? clar, Y que és el que hecho de jo hablar de com la veig enfermedad de aquestes Eden es como un imatges rol que em venen tengo y molts pam, records al enfermedad de Eden, cap, una mutación en el cromosoma X que afecta al riñón, por la orina, pierde calcio, potasio, magnesio, todo tipo de iones, se los compensamos bien. als 12 i, ostres, i veure'l tan petitó i veure, doncs, clar, per mi és
sempre ho diem, no? Amb l'Eva, per mi, és una família, no? Vull dir, igual que amb les seves filles. De fet, la Maria acaba de complir 18 anys, la vaig conèixer quan era un criu, la seva filla, la filla gran. La Marta, que és la mitjana, supertímida, quan la vaig conèixer, clar, s'han crescut en què s'han acostumat en què jo els estigui perseguint amb la càmera constantment, no? I ara fan uns vídeos per TikTok espectaculars i la Marta s'ha convertit en una ballarina de dansa urbana de primer nivell, que fins i tot va arribar a la final de Got Talent. Vull dir que no estem parlant de, balla una miqueta així en plan afició, no, sinó que ha anat a competicions i ha guanyat, doncs, ha tret premis a competicions de gran nivell, no? També heu vist aquí en aquest tràiler com sortia el Santi Millán, que es pot dir que va ser una miqueta el que va iniciar totes aquestes bogeries que ha acabat fent l'Eva més endavant. Arrel de fer la Titan Desert, el marit de l'Eva, el David, va enviar un mail al Perico Delgado dient, mira, és que la meva... No el coneixia de res, li va enviar un mail al Perico dient que la seva dona s'anava a fer la Titan Desert tenint esclerosi múltiple i mai havia anat en bicicleta i no se sap per què, aquell mail, aquelles paraules li van arribar, es va posar en contacte amb l'Eva, la va venir a veure a Barcelona i li va dir, escolta, jo em quedo tu fins al final. Clar, d'entrada, quan aquesta gent et diu aquestes coses, penses que molt bé, és el subidon del moment, que podran ajudar en un moment puntual i que bé, després d'ells continuaran fent la seva vida. Doncs no, el Perico Delgado ha sigut l'artífex de la Vuelta d'Eva. De fet, és al revés. O sigui, ell va com superaccelerat, no? I nosaltres a vegades no el podem seguir. Vinga, va, una altra. O sigui, vam acabar la Vuelta d'Eva, doncs que ja s'estava preparant la següent. I ja estem muntant el que comentàvem, el quart documental, que és el Desierto d'Eva, i és que, bé, part dels protagonistes de la Vuelta d'Eva se'n van anar amb l'Eva al Marroc a fer una carrera a la Marruecos on Bike en bicicleta i tot això també ho tenim gravat, no? O sigui que al final és d'anada i de tornada, no? O sigui, són aquestes coses curioses en què primer, diguem, que el Perico està portant coses a l'associació i després l'associació està portant coses a la gent amb què ha col·laborat, no? Perquè el Perico mai s'hagués imaginat que estaria corrents en el desert per una acció solidària, no? I un altre dels últims fitxatges, que també va ser una gran sorpresa per tots, va ser ni més ni menys que Javier Bardem. I de fet, això, es van conèixer també per casualitat a Rockfest Barcelona, que Asden des de ja fa anys té una petita carpa a Rockfest i Rockfest també ha col·laborat moltíssim a que es puguin fer aquests documentals i un dels superfans del heavy metal era el Bardem i l'organitzador va portar-lo perquè coneixés a l'Eva i pum, van fer match, no? Llavors, allò que el Javier va dir, bueno, algun dia ja col·laboraremos, ja hablaremos i tal i qual. I va desaparèixer durant uns mesos i de cop i volta diu, Eva, he visto que tu asociación es de verdad, que lo que estáis haciendo me ha llegado, que veo que estás haciendo las cosas con el corazón, cuenta conmigo para lo que haga falta. I vam estrenar el documental de la segona part, el Más allá del reto d'Eva, en el Cinema Callao de Madrid, i ell va venir. El simple fet que ell vingués va significar que molta premsa va venir a cobrir no el documental sinó amb ell, però arrel de cobrir-lo amb ell va veure el documental i una vegada va acabar de veure el documental, Bardem va dir «Quiero salir en este documental». Total, que al cap d'un temps vam tornar a Madrid a gravar unes escenes amb ell i ho vam introduir dins d'aquesta segona part, no? I des de llavors, en fi, l'Eva mateix ho pot dir que hi ha un vincle d'amistat en què periòdicament el Bardem sempre està preguntant a l'Eva com està el Nacho, com està l'associació, com estàs tu, com està la investigació, sinó que realment és gent molt involucrada i d'acord. I si això ho estan fent amb la quantitat de peticions i amb la quantitat de feina que tenen gent d'aquest perfil, és per algun motiu. I és perquè realment veuen que és una lluita molt necessària, que necessita molta ajuda i que realment
s'està aconseguint coses importants. Escolteu, Eloi i Eva, què us sembla si veiem el tràiler, el segon tràiler de Más allá del reto de Eva? Vinga, ataquem, que aquí ja veurem el Nacho una miqueta més crescudet, però encara se'l veu molt petit allà. L'Eva sempre està igual, això sí. No parlarem de les arrugues, però ella sempre està... Ui, què he dit? Però, en fi, l'energia, de fet, si barreges plànol documental a l'altre, l'Eva és eterna, vull dir, ni es nota. Doncs així és. Endavant. Doncs endavant amb el tràiler. Yo me llamo Nacho, tengo enfermedad de Edén que afecta al riñón y es muy rara. 2 minutos y medio. Y si hacer carreras me ayuda a recaudar, lo seguiré haciendo. ¿He llegado a la meta? Hombre, casi has llegado a la meta. Ya pasamos a la siguiente fase, donde se necesita 1,5 millones de euros para continuar con la investigación de la enfermedad de Edén. Cuando se va en avión ya sé qué es lo que va a hacer. Tenéis aquí en la clase a Daniel Carrera, el único... Yo me llamo Nacho, tengo enfermedad de Edén que afecta al riñón y es muy rara. Y si hacer carreras me ayuda a recaudar, lo seguiré haciendo. ¿He llegado a la meta? Hombre, casi has llegado a la meta. Ya pasamos a la siguiente fase, donde se necesita 1,5 millones de euros para continuar con la investigación de la enfermedad de Edén. Cuando se va en avión ya sé qué es lo que va a hacer. Tenéis aquí en la clase a Daniel Carrera, el único afectado de la enfermedad de Edén en este momento en vuestro país, en todo Ecuador. Incluso salió campeón de ping-pong en la UDLA, entonces. Pues jugó un partido contra él. ¿Quién ganó? Mire cómo está el niño de Argentina. Los traumatólogos le dicen que no le pueden hacer nada al niño. Y aquí estamos con Eva. Gracias a Dios nos dio la noticia que venía aquí a Argentina, a Córdoba. Gaby no toma ningún tipo de medicación. Y ahora mismo, la persona que más sabe sobre esta enfermedad es muy probable que seas tú. El contacto me dices que es de la Asociación Pediátrica de Nefrología Argentina. Pues ya comenzó la búsqueda del nefrólogo para Gaby. Pero tú te das cuenta que para ellos eres el ángel de la guarda. Yo creo que no sois conscientes del riesgo en el que tenéis en vuestras manos. Si se fractura, yo no sé si se podrá reparar. Sos la hermana española ahora. Pero es que tú vas más allá y dices lo mío y lo de los demás. Porque tú eres una persona que ayudas a muchísima gente. Y eso es espectacular. ¿Sabes cuál es el país donde hay más enfermos de Edén diagnosticados? Y de la casualidad que aquí en Japón hay más de 100 casos y vamos a hacer un evento solidario deportivo y visitar hospitales y médicos para conocer un poquito más esta enfermedad de Edén. Crear Asden me ha costado una vida. Pero alguien tiene que tirar del carro. Y eso te tocaba a ti. Ay, es que estoy cansada. Es que no es fácil, amiga, no es fácil. Tengo una super mamá y la tengo que compartir porque si no la comparto hay algunos que estarían pálidos. Acabem de veure el tràiler de Más allá del reto de Eva. Acabem de fer també aquest petit viatge també a la vida del Nacho. Hem vist el primer, el reto d'Eva, i després ara Más allá del reto d'Eva. És una mica com un petit boyhood, que també anem veient una mica l'evolució del Nacho. Ara també, Eloi, ens comentaves que fareu un quart documental i que fins i tot tenies en ment un cinquè.
Doncs sí, de fet, ja sempre faig... Bueno, ja no és una broma, ja és una realitat el fet que estem fent l'univers expandido de l'Eva i, de fet, no és broma, m'estic veient les sèries i les pel·lícules de Marvel i totes aquestes perquè t'has de reinventar constantment, no?, en certa manera. I llavors, diguem que cada documental ha de tenir com una entitat pròpia, és a dir, tu, dels 3 que s'han estrenat, tu només has vist l'últim. Però tu pots veure només aquests sense veure els altres i també pots veure els altres sense veure els següents i els pots veure de manera barrejada. De fet, si comences a veure els altres, tindràs la sensació que estàs veient la preqüela, però s'ha d'intentar això, que al final arribes a una persona nova en qualsevol moment d'aquesta llarga història. Llavors, significa que cada una t'ha d'enganxar o t'ha d'aportar de manera individual i malgrat que en totes has d'explicar una miqueta de què va l'enfermetat i algunes informacions s'acaben repetint, ho has de fer d'una manera en què qui està seguint també la sèrie de la saga d'Eva constantment estigui descobrint coses diferents. Llavors sí que és cert que tinc la trilogia original, que és El reto d'Eva, Más allá del reto d'Eva, i una que es farà en un futur no sabem quan, que és Aún más allá del reto d'Eva, i entremig hi ha les històries d'un repte concret, com és aquest cas de La vuelta de Eva i pròximament El desierto de Eva, que ens servirà per recuperar certs reptes del passat a dins d'una mateixa història. I ara que hem vist el Más allá del reto d'Eva, en aquest cas sí que la vam distribuir a festivals a nivell internacional i ens va sorprendre la bona recepció que va tenir aquest documental. De fet, han sigut 44 seleccions en 15 països diferents i ha guanyat 17 premis. A més, coses estranyes que passen en aquest món, l'han comprat a l'Argentina, a la televisió d'Argentina, l'han comprat a Colòmbia, l'han comprat a Equador, l'han comprat al sud-est asiàtic i a Espanya encara no. Diguem que ara mateix a Espanya està disponible a la plataforma Filmin, que tenen allotjades la primera i la segona part del documental, però sí que és cert que, a diferència d'altres llocs, aquí diguem que encara està costant molt poder incloure documentals d'aquesta temàtica. Que espavilin, que espavilin. Espavilin. Eloi, saps quin documental ens agradaria molt que fessis basat també en la història del Nacho? Que ens agradaria i desitgem que facis? El reto superado d'Eva. El reto superado d'Eva, Aquest és bo, Aquest sí que és el que volem tots. Sí, Ho desitgem amb totes les forces del món, No, a més, l'Eva... Moltes gràcies, A més, l'Eva ho té claríssim. L'Eva té claríssim que arribarà aquest moment. Òbviament, ho té molt clar. I a més, també té molt clar que una vegada hagi arribat aquest moment, ella continuarà ajudant altres causes. Vull dir que això de la solidaritat, i a més, en el Más allá del reto d'Eva és una cosa que s'explica molt, O sigui, la història comença en quan un pare de l'altra punta del món ve des d'Equador per conèixer Eva i conèixer l'associació Ardent demanant ajuda perquè en el seu fill han diagnosticat aquesta malaltia. Quan veus cada cop i volta aquesta lluita local, aquesta lluita familiar comença a tenir repercussió en famílies procedents de qualsevol punt del món, perquè en aquesta segona part ens vam anar a Argentina, vam anar a l'Equador i vam anar fins i tot al Japó. Vull dir que realment són malalties minoritàries, però a mesura que cada vegada es coneix més i que els nefròlegs coneixen aquesta patologia, es va diagnosticant més. De fet, diguem que cada any es van trobant molts més dents, no perquè estiguin sortint ara, sinó perquè ara els estan començant a diagnosticar. I el fet de poder tenir un diagnòstic fa que la família sàpiga contra el que està lluitant i quan entra en internet i veu que existeix aquesta associació Ardent és com una llum d'esperança. I hi ha un moment que també ho diu el pare aquest d'Equador, que el seu fill va ser el primer diagnosticat de tot Llatinoamèrica i quan ell sent la paraula Ardent diu «Ardent per a mi és esperança». Llavors, jo crec que realment és una lluita d'equip i quan més gent es pugui
sumar això, doncs, més ràpid es podrà arribar a aquesta esperada resolució i aquest documental que serà el reto superado de Eva. Bueno, com li vulguis dir, Me l'apunto. Està bé. Nosaltres és un desig que el puguem veure aviat, que el puguis gravar tu, Eloi, i amb vosaltres avui s'acaben les Zoom Class virtuals. Ara podreu veure el documental que hem estat parlant aquesta tarda, La Volta d'Eva, però abans deixeu-me agrair-vos a tots dos la vostra presència aquí. Eloi, moltíssimes gràcies per tota l'ajuda d'aquests dies. I Eva, havíem pactat amb l'Eloi que estaries molt poquet temps i t'hem robat moltíssim temps, però t'ho volem agrair moltíssim. Ha sigut un plaer. Molt feliç d'avui estar aquesta tarda amb vosaltres. Ha estat un plaer enorme i moltíssimes gràcies. I fem un pacte. Quedem per fer un altre Zoom Class per parlar del reto superado de Eva. Vinga. Hello. Gràcies, de veritat. Una abraçada ben forta. Bona apuntació. Eloi, apunta esto, No se te olvide esto. Esto es importante. Ja saps que sempre vaig amb la llibreteta apuntant cosetes. Per això, apunta la llibreteta. I ara, però... De fet, els que vegin ara el documental de la Vuelta d'Eva, de dir que són 90 minuts, però s'han d'esperar fins al final perquè també descobrireu fins a on pot arribar la solidaritat i coneixeran una grandíssima persona que és l'Ignacio i, en fi, jo crec que també és un homenatge a ell i un homenatge a tots els voluntaris que han ajudat que Asden estigui on estigui. Doncs a tots moltíssimes gràcies per haver vingut aquí avui a la Zoom Class. I us convido a veure nosaltres aquí a la pàgina web del Festival Zoom d'Igualada.